En un teatre... Neix un 24 de març, aniversari. Com tot neix en un bar, com perquè aquestes coses sempre neixen en un bar. Doncs un dia després de sortir de festa, el meu aniversari... Ens acomiadàvem ja, que era com, bueno, ja parlarem, escolta, hem de fer alguna cosa, sí, hem de fer alguna cosa. I aquell dia va ser... Bueno, després les teves copetes o el que sigui, són les 3 de la matinada i ens vam mirar i va ser com... Fem alguna cosa. Perquè portàvem una estona fent conversa d'això, d'aquestes coses maques que hi ha pel món que estàvem descobrint. I va començar així, vam agafar un projector d'aquests de transparències, d'aquests que abans els feien així de grossos. Vam agafar 4 macarrons, uns espaguetis, cuscús, però ho dic literalment, va ser així, i ens vam tancar en una sala de l'Institut del Teatre amb el projector i anar tirant espaguetis, macarrons, allà al projector a veure quin efecte creava. I vam començar, i si agafem una tela que no sé què, i experimentar. I jugant. I amb les cordes. I amb les cordes. Vull dir, tot de materials era, porta coses que tinguis a casa, porto jo coses que tenim a casa. I així, mica en mica, al cap d'un any i pico d'investigació i provar i jugar, va sortir el Molinet Màgic, que va ser el primer espectacle de la companyia.